L'11 de setembre, a l'acte institucional de la Diada, Roger Mas i la Cobla Sant Jordi van cantar aquesta cançó i la presentadora de l'acte, la Mònica de Ribes, es va dirigir a tota la gent que hi havia al Parc de la Ciutadella amb aquesta frase. Va dir Joan Sales, des de fa 500 anys, els catalans hem estat uns imbècils. Es tracta, doncs, de deixar de ser catalans? No, es tracta de deixar de ser imbècils. La Maria Boigues, que ens acompanya avui, és la neta de Joan Sales. Maria, bona tarda. Bona tarda. Gràcies per venir avui a la tribu de Catalunya Ràdio. Ens fa molta il·lusió tenir-te entre nosaltres. I a mi, sent aquest programa, i poder ficar-hi el nas de prop. Molt bé, Quan i per què va escriure Joan Sales aquesta frase que ens, ens recordava la Mònica Terribas? Això, és clar, tret del seu context, com passa amb totes les frases, eh, diu el que diu, però no diu tot el que hi ha al darrere, que és una cosa que els lectors poden trobar a les cartes de Marius Torres, uh -huh. i que té a veure amb... Contràriament al que un podria pensar, té a veure molt més amb una crítica del catalanisme que no pas amb una crítica d'Espanya. Calla que ho hem fer al revés, això. <laughs> Calla que ho hem fer al que revés. Que no és una crítica del catalanisme, és a dir, naturalment que és un personatge completament identificat amb, amb el seu país i amb un sentit de la llibertat eh molt gran. Hi ha, entre altres coses, una carta a Marius Torres que que és de l'any 37, de memòria, diria que del del maig del 37, que és una una crítica justament de d'un cert catalanisme, no de tot el catalanisme, sinó d'un cert catalanisme que s'ha definit en funció de la cultura i que ha justificat, diguem la l'anel de llibertat, l'anel de, de, de creació d'un país capaç de governar-se a partir d'una cultura i molt concretament a partir d'una literatura. I ell té aquesta altra frase que és pensar que fent cultura es fa un país és com pensar que posant flors en un arbre mort l'arbre viurà. Dura, eh? Sí. Molt. Molt contundent. Sí. I val la pena d'immergir-se en aquest epistolari, que són les cartes de Marius Torres, perquè justament és una manera de matisar enormement eh, la visió que es té de les coses i és molt estimulant. Incerta Glòria és considerada la gran novel·la catalana de la postguerra, però també narra com va ser la guerra al front. Com diries que és exactament aquesta Incerta Glòria? La Incerta Glòria diria que dins d'aquesta novel·la són <coughs> al mateix temps dues coses, de fet una de sola. És el 14 d'abril, és a dir, és, eh, és aquest enorme impuls que, que neix, eh, aquest enorme ideal compartit per moltíssima gent, que al cap de quatre dies esdevé una guerra, i esdevé un desastre, i esdevé una pura destrucció, i esdevé una corrupció. No és només, naturalment, el 14 d'abril, sinó que és com a través d'aquesta generació que va viure la república i que va viure la guerra, es fa present un sentiment que, en el fons, tots podem sentir a través d'altres coses, que és algun instant en una vida eh, que voldries que duris per sempre, sigui, sigui perquè és un instant d'amor, sigui perquè és un instant d'eufòria de... extraordinària, diguen com vulguis. La glòria és això, és aquell moment en què tens la sensació que la vida té sentit i vols dir que duri sempre aquest instant. I l'instant es corromp, perquè som criatures del temps hi ha una carta a la rodura del Sales quan llegeix la seva novella traduïda al francès, és a dir, no la versió primera d'Incerta Glòria que era molt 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 comprimida, sinó una versió no censurada que li fa tota una sèrie de comentaris i li diu i aquest personatge de gran classe que és el temps. I efectivament, es pot dir que eh, potser una cosa que defineix molt Incerta Glòria és que a través dels seus personatges és una gran reflexió sobre el temps, el temps com el gran transformador, el temps com el gran corruptor. Aquesta segona versió que diu sense censura, com, com apareix? Com l'esquiva, aquesta censura? L'esquiva publicant a França. És a dir, eh, surt incerta certa glòria, ràpidament Gallimard s'interessa per la novel·la i comença un procés de traducció que durarà anys i panys perquè, en realitat, eh, el Sales, mentre el traductor comença a traduir, es posa a reescriure la novel·la i durant una colla d'anys el traductor va desesperat perquè no sap si haurà de traduir 300 pàgines o 500 pàgines o 700 pàgines i, veu ve un moment que Galimaga preta perquè ja no pot més d'esperar, ja fa anys que espera. Que estem el... parlant de 23 anys fins que s'acaba publicant? No, estem parlant d'entre el 57, final del 57 fins al 62 que es publica. Val. És a dir, però déu nhi déu si vols, dins d'un procés editorial hmm. no, no és una broma i ve un moment que fins i tot el Salis es posa a escriure directament en francès per intentar guanyar temps i que el traductor no tingui tanta feina traduint-la i el cas és que és la, és, la, és, eh, és la primera edició sense censura en la mesura que es publica a França tot i així no és pas la versió final que farà de la novel·la. És a dir, encara és una versió relativament comprimida. La joventut de Salis va quedar profundament marcada per la guerra. Com recorda ell aquells anys, quan ja era gran? I, no m'agradaria que m'expliquessis una mica entre l'avi i l'escriptor, eh? perquè també m'interessa molt l'avi. Home, l'escriptor és qüestió de llegir-lo i és qüestió de llegir-lo i no només en incerta glòria sinó el que et comentava en les cartes a Marius Torres que són que són un gran llibre per descobrir. És a dir, és un autor que durant molt de temps ha estat molt oblidat i que de cop i volta eh, sobta i és bonic de veure com una novel·la ressorgeix, ressorgeix fresquíssima, com si s'acabés d'escriure. És a dir, hi ha realment una, una mena de, de complicitat que es crea entre el públic i l'autor que, que, que salta tota una sèrie de dècades. Ara aquest públic caldrà que descobreixi una altra gran obra, que és les cartes de Marius Torres, que molts lectors d'Incerta Glòria no han llegit. Aquí veus molt bé com vivia la guerra, i és una cosa extraordinària, perquè en el fons és el món d'Incerta Glòria, però sense justament tota aquesta perspectiva del temps. I aleshores la joventut hi batega d'una manera que és realment extraordinària. I creia que la, la guerra valia la pena? O sigui, estava justificada? Jo crec que com tots els escriptors que han conegut la guerra, siguin don siguin eh sap molt bé que la guerra no és més que una porqueria i que al mateix temps la guerra forma part de l'home i és com si preguntessis si l'amor eh és un, un camí vi, és un camí d'alguna manera és una cosa que forma part completament del cor de l'home és això el que veig dir i al mateix temps ell deia que la guerra havia estat l'aventura més apassionant de la seva vida Joan Sales va ser comunista i ho va deixar. Va ser catòlic, però va adoptar de l'Església. I va ser escriptor, però sobretot va ser editor. Per tant, eh, només amb aquest titular podríem dir que el que sí que segur que era, era una figura complexa. Sí, sí, i sensible al dubte. Molt sensible al dubte. I al mateix temps, en segons què, gens ni mica. És a dir, era, era realment un... Era un nacionalista de pedra picada tinc la sensació que no va vacilar mai mai, era una cosa en aquest sentit que em fa pensar que era profundament visceral també eh? l'any 59 Sales va fundar el Club Editor que va editar llibres tan importants per a la literatura de catalana contemporània com la plaça del diamant de Mercè Rodoreda això li escrivia a Sales a Rodoreda un cop va acabar de llegir-la distingida amiga Arribo al despatx mort de son per culpa de vostè, M'he passat la nit en blanc llegint la seva novel·la sense poder deixar-la. Feia molt de temps que cap llibre no m'havia tret el son d'aquesta manera. Trobo aquesta novel·la simplement formidable. Malgrat que la vaig començar sota la impressió favorable dels elogis que me n'havien fet... Li deia tot això i, i moltes més coses, però després era molt exigent amb els textos. Van tenir, per exemple, una apassionada discussió per si la Colometa havia de dir acera o vorera. O sigui, realment estava allò al límit del detall. Home, sí, detall i no detall, perquè de fet això és una experiència que poc o molt tots hem fet davant de persones que no són grans lectors de literatura, que quan llegeixen en català, eh, o quan llegien en català anys enrere, eh, això potser era molt més cert fa 20 anys que no pas ara, eh, deien, però és que fan servir unes paraules que no tenen res a veure amb les que jo faig servir, és a dir, una gran distància entre l'expressió escrita i l'expressió de la vida. Moral, sí. I, I aleshores, en el Club dels Novelistes, realment, ell tenia l'obsessió, sí, es pot dir que l'obsessió d'estrenyar de, eh, uh, aquest fossat. I, i de no fer sentir mai a les persones que tinguessin ganes de llegir els llibres que s'escrivien en la seva llengua, de no fer-los sentir mai la sensació que eren estrangers, aquesta literatura. I aleshores, efectivament, la cosa podia arribar a situacions una mica còmiques, que era d'entussodir-se, a dir a la Rodoreda, que d'altra banda sabia perfectament el que es feia, que potser estaria millor de dir a Sera que no vas voler. Escolta'm una cosa, ara ets tu qui te n'ocupes del Club Editor, uh, imagino que amb una feina important de mantenir el llegat del teu avi, i no sé si una de les novetats més esperades és precisament aquesta publicació d'una obra inèdita. Bueno, de fet és... En realitat és bastant obra inèdita la que publicarem, el que passa és que el públic ha de tenir paciència, perquè és una cosa que no, no, no la tirarem a les feres d'aquí sis mesos, i després d'aquí nou mesos, i d'aquí un any, sinó que serà un procés lent, de la mateixa manera que recuperar els textos i, i posar a disposició del públic, de manera, de, de manera és a dir, editant-nos bé les obres que ja el Salis havia publicat ell mateix, ha estat la primera etapa. És autènticament extraordinari. Doncs tenim moltíssimes ganes, ja sé que no hem de ser impacients, però tenim moltíssimes ganes de poder compartir aquestes cartes, de poder-les llegir i d'agrair-te moltíssim que hagis vingut avui en directe a la Tribu de Catalunya Ràdio per parlar d'en Joan Sales i d'aquesta incerta glòria que hem recuperat a l'Arxiu Històric de Catalunya Ràdio. Moltíssimes gràcies, Maria. Gràcies a tu. Que vagi molt bé. Nosaltres ens acomiadem. Fins demà tornarem a les 4 de 4 set. La Tribu de Catalunya Ràdio. Que vagi molt bé. Adéu-siau. Doncs vinga.